Tercer, proposta del grup polític municipal Bloc Coalició Compromís sobre suport a la iniciativa legislativa popular de la regulació de la dació en pagament de paralització dels desnonaments i de lloguer social. Senyora Esteve, quan vulgui. Gràcies. Bona vesprada a tots i a totes. En principi dir que la moció la va presentar el Bloc Coalició Compromís i que ha sigut esmenada pel Partit Socialista Obrer Espanyol i que això ja contemplem l'esmena i ara després el que tinguin que dir ja ho aclariran també, però està inclòs els paràgrafs que ells havien dit. Sempre que s'enriqueix la proposta, millor que millor. Bé, com ha dit el senyor secretari, diguem que aquesta moció el que vol és iniciar una iniciativa legislativa popular perquè s'arrepleguen signatures per a paralitzar els desnonaments, si hi ha algú que no ho entenga són desahucios en castellà, i paralització també que hi hagi un lloguer social i que l'Ajuntament evidentment fiqui tots els mecanismes que té al seu abast per a difondre la iniciativa legislativa popular al poble en els mitjans de comunicació i així en l'Ajuntament. I la moció, passaré a llegir-la, diu així: segons les dades del Consell General del Poder Judicial, només entre 2007 i el tercer trimestre de 2011 s'han produït a Espanya 151.369 processos de desnonament com a conseqüència dels més de 328.000 procediments iniciats d'execució hipotecària. Esta legislació, que permet que les entitats financeres adjudiquen les vivendes pel 60% del valor de taxació, no sols és anòmala i no té comparativa amb les legislacions d'altres països del nostre entorn, sinó que a més era desconeguda per les famílies quan signaren els contractes hipotecaris, moltes vegades amb informació insuficient i enganyosa. Són moltes les persones que a la Comunitat Valenciana es troben ja o poden trobar-se en breu en situació de risc d'exclusió social per la circumstància abans esmentada. Per tant, considerem que és fonamental dins del nostre marc competencial fixat per l'article 16 de l'Estatut d'Autonomia l'adopció de mesures semblants a aquelles que ja han pres altres comunitats autònomes amb la finalitat d'ajudar els nostres conciutadans que es declaren insolvents per a pagar l'hipoteca de la seva residència habitual i evitar que la perden. Un element fonamental per garantir una vida digna és el dret a l'habitatge. Lamentablement, moltes persones viuen amb dificultat creixent l'accés a l'habitatge, bé perquè tenen greus dificultats per a mantenir-lo, bé perquè no poden pagar el lloguer o bé perquè no poden fer front a la quota hipotecària. La situació, doncs, és dramàtica, fent necessàries mesures d'urgència per tal de pal·liar el fort cost social que la crisi està causant, especialment a la nostra comunitat, o les mesures que es deriven del decret de llei 1/2012 afecten directament a la línia de flotació de l'estat del benestar. Considerem inadmissible i totalment injust que en un estat social i democràtic de dret que recull el dret a una vivenda digna i adequada, tal com disposa el text constitucional, totes les conseqüències de la crisi recaiguen sobre la part més vulnerable del contracte hipotecari. Després de la crisi, res serà com abans. El model de creixement, fonamentat en la construcció residencial, ha de superar els criteris fins ara seguits i centrar-se en plantejaments més sostenibles orientats al lloguer i a la rehabilitació. Per tant, les polítiques d'habitatge a la Comunitat Valenciana han de pivotar al voltant d'aquestes dues actuacions. Atès que els efectes dramàtics es concreten en l'àmbit municipal per tal com és els serveis socials de les administracions locals on es dirigeixen majoritàriament les persones i famílies afectades a la búsqueda d'ajuda. Per tot això, jo, com a regidor que subscriu, propose al ple municipal de l'Ajuntament de Puçol l'adopció dels següents acords. Primer, donar suport al procés de recollida de signatures que possibilite la discussió parlamentària d'una reforma de llei mitjançant la Iniciativa Legislativa Popular, ILP, impulsada per les entitats sotasignants, Comissions Obreres, UGT, Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, Confederacions Veïnals de Catalunya i Observatori DESC. Tinc que dir que l'Observatori DESC no és ni més ni menys que una plataforma d'entitats que es va crear en l'any 1998 i l'objectiu de la qual és que mostrar que tant els drets polítics, civils, econòmics i culturals són drets fonamentals per a les persones. Amb la finalitat de regular la dació en pagament amb caràcter retroactiu, una moratòria immediata dels desnonaments i la reconversió de les hipoteques en lloguer social com a mesura de mínims destinada a garantir el dret a la vivenda de les persones afectades per execucions hipotecàries
i facilitar el procés de recollida de signatures de les persones i entitats del municipi. Segon, establir un mecanisme per a obtenir les dades reals de tots els processos d'execució hipotecària i dels processos de desnonament que hi ha a la Comunitat Valenciana. Tercer, establir un sistema d'observació i de seguiment d'aquests casos per a possibilitar la intervenció de l'administració de la Generalitat per tal d'evitar que les persones afectades perden l'habitatge habitual. Quart, fer públic aquest acord al municipi mitjançant les vies de comunicació ordinàries de què disposa el consistori.